Gràcies, Agustí. I a Viladrau, la tradició de Tots Sants és commemorar les matances de bruixes que hi va haver a la comarca d'Osona al segle XVII. Es fa un ball, que és una escenificació d'aquests feminicidis en què es barreja la llegenda amb la història. Les dones del poble en són les grans protagonistes. La nit de Tots Sants, les bruixes ballen a Viladrau. És un espectacle protagonitzat per veïnes del poble per no oblidar que al segle XVII en cap altre lloc del món es van matar tantes bruixes. La idea és commemorar i recordar les 14 dones que fa 300 anys van ser assassinades injustament, que està documentat, acusades de bruixeria. Doncs mira, fa 24 anys que la nit de Tots Sants em poso en el paper de bruixa. Bruixa és com ho representem amb la fantasia. De paper de dona que es havia de guanyar la vida, que ajudava la gent del poble. Forca! A la forca hauríeu d'estar! Sí, a la forca! És com visibilitzar tot el que va passar, no? Aquestes injustícies, aquests assassinats a les dones, aquest feminicidi, en definitiva. Maleïts siguin els homes! Les bruixes de Viladrau van ser víctimes dels seus propis veïns. L'espectacle vol ser un crit feminista de justícia. L'argument, però, encara recull tòpics de tradició religiosa i masclista. Cada any intentem innovar i com que anem agafant força, com a dones, pot ser, si veniu l'any que ve, que sigui d'una altra manera, sapigueu-ho. Les bruixes són ara un mite, cultura popular, però aquestes fantasies tenen arrel verídica escrita en els judicis i en les sentències de mort. Aquest hivern s'emetrà al Sense Ficció el documental Bruixes, la gran mentida. Aquestes bruixes balladores hi tenen paper. Ivaneta Noguera, la caçadora, la Rifà, la Verger. Xavier Oller, TV3, Viladrau.